Però a hores d'ara les notícies no són positives perquè és, efectivament ha passat en algunes excursions escolars que hi ha hagut a les Illes Balears. Hi ha també algun altre tipus de brots que està molt anexat a lo que és l'oci i tenim que ser conscients que la mascareta encara és necessària i que hem d'actuar amb molta, molta prudència. Bueno, la variant encara en aquests moments no se té constància, s'està estudiant per part de la Conselleria de Sanitat. El que sí que sabem és que els brots que s'han produït afecten a distints instituts de la Comunitat Valenciana i el que és ben cert és que no és aconsellable en aquests moments que se facin aquest tipus de viatge, sobretot ja dic, perquè el problema és que aquest segment de la població és el que encara no hem vacunat i poden finalment també contagiar a persones dels altres segments que encara no estan definitivament vacunades. Per tant, crec que hi ha que actuar amb prudència. Ens agradaria a tots que demà sigui el dia de l'adeu definitiu a la mascareta, però no ho és. És l'adeu a la mascareta en circumstàncies molt determinades. I en aquestes circumstàncies en què sí que hi ha seguretat, que és al costat de la platja, en un espai natural, fonamentalment, a l'aire lliure sempre que no tinguis contacte, però quan hi ha aglomeracions, quan no hi ha distància suficient, hi ha que portar mascareta encara. Encara ens juguem que moltes persones finalment acaben a l'hospital.